Què passa, Foracotxe? Què passa, Foracotxe? Ja vindrà a parlar a Empordà en Peyu, no pateixis, o si no, un dia que baixis, Jair, el vas a veure, sí, home, perquè val molt la pena, eh? I tant, time. I tant, que aniré, i tant. El Capitol, per favor. Meravellós. No. No, high time, no, Anna. Aviam si ja ens estem tornant locos aquí amb la paranoia aquesta. Molt bé, i a més li queda molt bé la barba i les ulleres aquestes de Steve Jobs, eh? Sí, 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 perquè està recorda estupendo. El creador d'Apple i tot. És que no volem explicar res, perquè... No expliquis res. Ja no, és que tenim tant de material avui a Foro Cotxes que vull estar tot el que queda d'hora, sí. Fins les dues, no, fins les 6 de la tarda vull estar parlant del que es diu avui a Foro Cotxes. Però, haver avisat que canviàvem la programació de RAC1. No vull importunar la resta de l'audiència. Ni a la resta de programes. De veritat, ni resta del programa. És que no us parlaré d'un tema que hi havia avui a Foro Cotxes, que és Vin Diesel se está poniendo fofisano. No. No Fofi Gordo. No. La nova figura que ha proposat en Xavier Pérez. Doncs gairebé que està Fofi Gordo, eh? Perquè, a veure, no us puc ensenyar la foto per antena, però us puc dir que un dels comentaris que ha fet un forero és: ese seguro que es Vin, parece la foto de un transeúnte cualquiera. Imagineu com està. Respecte pels transeúntes cualquiera. Sí que hi ha gent que té cara de transeúnte cualquiera. De transeúnte cualquiera. Doncs Vin Diesel s'està convertint en un fofi transeúnte. Ui, sí, sí, però escolta'm, ara estem veient la fotografia. Sembla el Quico Rivera. Sí, perquè porta aquell típic anorac que és així, com de Michelin. Sí. No ha sortit gaire favorit en aquesta foto. No, està molt més fumant, molt deixat, no té ni per samarreta, sembla, el pobre senyor. És terrible, molt que ha sigut Vin Diesel, no? Sí, home, sí. Ha fet moltes coses. Però sempre ha estat allà, flirtejant amb la obesitat, eh? Sí, i amb el desastre cinematogràfic, també, eh? També, que és, que jo crec que és un gran actor, però no se li dona la importància que... Sí. Bueno, no se li dona el respecte. Aquest també ha fet una pel·lícula que fa de cangur, no? Tots aquests viatges sempre fan una pel·lícula que fan de cangur d'uns nens. Este padre es un canguro, sí, o alguna cosa així. Este gordo es un... Tots, La Roca, Schwarzenegger, Stallone... Hermanos Wayans, tots aquests. Estos negros son unos blancos... No sé, era d'en Donald Trump, la peli, no hòstia, recordo. Hòstia, els germans Wayans. M'has fet tornar 20 anys enrere. Ara espera't, no sé si són 3 o 4, el que sé és que dos són actors, sí, lamentables, un d'ells molt bo, sí, no sé si és en Marlon o en Keenan, i després hi ha en Keenan Ivory, sí, que crec que aquest és director. Sí, exacte. Crec, no ho sé. Són com els germans Coen, però en negre. Jo anava a dir com la Trinca. Però negres catxes, no? Ja tinc la peli, del Vin Diesel. Sí. És un canguro superduro. Ah, molt bé. Està Walt Disney. Meravellós. Era un canguro supergordo. No, superduro. Aquesta és la segona part. És la segona. És un canguro supergorda, perquè fa de dona, ja. Va, que avui hi ha temes molt cinematogràfics. Va! Només en parlarem d'un avui, ho sento molt, perquè li he una mica de monogràfic, eh? Avui, perquè era un tema tan interessant que val la pena parlar-ne de les respostes. La pregunta és: ¿cómo llamarías a una peli que trata sobre un piano? Es veu que és un treball per la facultat. Han escrit un guió, aquest senyor, i necessita un títol per una pel·li que va sobre un piano, no? Tenint en compte que el piano ja està agafada. Sí, senyor. Ja existeix, no pots posar-li el piano. No pots posar-li el piano, tot i que algú ho ha proposat. M'agrada molt més que el piano, és el títol que li proposa un forero, que és Me la agarran con la mano. És terrible. No sé com es pot arribar a aquest extrem només començar una xerrada, no? Però és que el que respon després... Jo li posaria piana, soyana... Segur que guanya. Quins nassos que tens, Xavi. Piana, soyana... No té femení un piano. No. No té femení els instruments. Però un senyor proposa Tu madre tocándome la flauta. Horrorós. Va ser tot terrible, com sempre les mares apareixen per aquí. Preparada. Un altre senyor li diu... Un altre senyor li diu... Fueron por trabajo y le comieron el piano. Està molt bé aquest títol. Sí, perquè fa un gir inesperat. Sí. Molt. Perquè tu vas... Clar, si et mengen el piano és terrible. Aquests títols que et fan sentir com intel·ligent, sí, no? Sí. No, és que més m'agraden. A mi també. A mi m'agrada molt. Aquest estaria molt bé per aquesta pel·li, que a més és una pel·li seriosa, perquè un senyor, en un moment determinat de la conversa, fa la pregunta que algú li ha de fer de bon principi, que és...
Però de què cojones va la peli? Clar, que igual és un piano que el portes a jo què sé, al xatarrero, no sé. O un piano Transformer. Clar, ostres, un piano Transformer, quina meravella, no? L'ano. No, l'ano, la piano. No, piano, la piano. I el senyor que ha escrit el post respon, diu, de una relació d'un padre e un hijo. El piano és el hilo conductor. Padre e hijo mantenían una relación muy buena, tocaban el piano juntos y eran felices. El hijo crece y en la adolescencia pasa de su padre. Ah, i llavors el piano serveix una mica perquè se trobin. Sí, senyor, no? Catalitzador, no? De fil conductor. Que bonic. Clar, després d'aquesta explicació han sorgit moltes noves idees, no? Per veure com es podria titular la pel·lícula. Hi ha molt serioses, com un senyor que diu se podria llamar Arpegio Anal 2. Això no és un cafè, eh? No és una càpsula d'Espresso? Fem un cafè? No ho sé, no sé quin local te'l posa en un arpegio anal, no ho sé. Un altre senyor li proposa local, el títol... Local màquina. Li tradueix el títol a anglès, diu... The Pioneer. Oh, caram. Està molt bé, però crec que piano es diu igual en anglès, eh? Sí. I em quedo amb l'últim... Que toca el piano no és un pioneer. No és un pioneer, no. Sí, és un... I el que més m'ha agradat és el senyor que ha tancat ja... la xerrada aquesta virtual que tenien amb el meravellós títol de pel·lícula Ensalada de pepino en el conservatorio femenino. Aquest li ha agradat a en Xavi. Ah, perquè és de menjar, clar. No, l'aniria a veure, sí. Guarro. No, que sigui menjar, doncs és interessant. Jair, moltes gràcies. A vosaltres. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.